El Barcelona B va derrotar el Marbella, que presideix l'excèntric Bob Petrovic, per un clàssic 5-2. En el minut 3, Roger aprofita la sessió enrere de Luis Tembranos per marcar l'1-0. Contràriament a la majoria dels equips que venen al miniestadi, el Marbella no es va tancar i va començar a jugar molt avançat. En el minut 4, el Servi Lukic envia la pilota al pal. El 2-0 va arribar al minut 30 de partit. Quique Martín deixa la frontal de l'àrea, toca Luis i Toni supera Josu. En el minut 34, l'àrbitre Antonio Namoraza va sancionar amb la segona groga José Carlos per una entrada a Ivan de la Peña. Dos minuts abans, el Servi Lukic, l'únic home que havia portat perill a la porteria d'en Goy, va veure la vermella directa per protestar. Les dues expulsions del Marbella van acabar de decantar el partit a favor dels blaugrana. En el minut 40, Josu refusa la rematada de Cela i el rebot l'aprofita Luis per marcar 3-0. En la segona part va continuar el domini abassegador dels homes de Costas. El Marbella estava totalment desdibuixat. En el minut 58, el Pont centra des de la banda dreta i Cela supera la porteria de Josu. En el minut 64, Antonio Namoraza va sancionar en penal l'entrada d'en Goy sobre Juan Carlos. El Servi Busach va transformar la pena màxima i va fer pujar el 4-1 al marcador. El mateix Busach va retallar diferències en el minut 66, quan va marcar el 4-2 amb un llançament directe de falta. El 5-2 definitiu va arribar al minut 68 i va ser obra de Luis Tembranos, que marca en jugada personal. Aquest era el 6è gol de Tembranos en aquesta lliga. Al final 5-2 i el Barcelona B suma 16 punts i 2 positius. El Marbella continua amb 12 punts sense positius ni negatius.